No em cal més, no em cal més, no em cal més per ser feliç. No em cal més, no em cal més. De la que parlem m'emporto sobretot l'experiència de poder veure que el que realment he après ho he pogut aplicar en algun projecte real i personalment jo vaig fer el grau mitjà aquí i sincerament l'evolució durant aquests 4 anys ha sigut notable i molt content d'aquest pas i ho tornaria a repetir. El que m'emporto és noves experiències dins del sector de l'automoció mitjançant les pràctiques, molt aprenentatge i nous amics. Després d'haver fet 2 cicles superiors d'imatge i so i arts gràfiques, m'emporto 2 experiències ben diferents però complementàries. De fet, gràcies a aquestes he aconseguit treball i també m'emporto molts companys i amics. Noves amistats que valen molt la pena. També he après a conviure fora de casa ja que soc de Reus i ja més en el tema professional de l'institut i de les pràctiques m'ha ajudat molt a créixer professionalment. Després de fer aquí el grau mitjà i el grau superior m'emporto l'experiència que he tingut, els bons companys que aquí amb ells he fet molt bons projectes i aquest any he tingut molt bons companys que m'han ajudat a superar els meus límits. Després d'estudiar un cicle mitjà i un grau superior aquí, doncs m'emporto experiència laboral, ja que m'han contractat a l'empresa on feia les pràctiques. M'emporto molt bones amistats, molts bons coneixements que crec que m'ajudaran molt el dia de demà i sobretot una molt bona experiència a l'empresa de pràctiques que em van ajudar molt i em van ensenyar moltes coses. Després de 4 anys esforçant-me de grau mig i grau superior de ser mecànic ja per fi, poder reparar motors és la meva passió i espero que després de tants dies sense dormir seguits per trobar el certificat podré treballar del meu. No em cal més, no em cal més, no em cal més per ser feliç. No em cal més, no em cal més, m'agrada viure-ho així intensament, cremar cada moment, cada cop tinc més clar que hem vingut a jugar. No em cal més, no em cal més, no em cal més per ser feliç. No em cal més,